l'Escola Europea d'Humanitats té una idea de fons, no? Que és donar possibilitat a sectors de gent interessada per raons molt diferents, no forçosament especialistes, amb les diferents matèries o coneixedors d'unes matèries però no d'altres, a tenir un espai en el que sentin l'oportunitat de compartir reflexions molt diverses des de la perspectiva de les humanitats. I fins i tot insistim en la idea, no?, de que el nostre són les humanitats com a punt de vista sobre el món, no? És a dir, en un món que va molt accelerat, que les coses van molt de pressa, que hem arribat a un moment que sembla que només valgui allò que és susceptible de ser explicat o valorat amb números, prendre una mica de distància, que és el que les humanitats donen, mirar-s'ho amb la perspectiva que et permet tenir una mica present què és la humanitat i què és la història i què són les coses que ha passat, doncs acostuma a ser útil i interessant veure que hi ha canvis, hi ha instruments molt poderosos, hi ha coses noves que, com totes, ofereixen grans possibilitats però que també generen nous problemes, no? Té un objectiu molt clar, que és el que en diem una mica donar les claus d'un tema determinat, claus per entendre, per dir-ho així, no? Llavors hem volgut això, no?, que especialistes molt potents de diversos camps fessin senzillament una introducció a un espai, a la música, què és el cinema, què és la filosofia, què és l'economia, què és escriure avui, en un moment donat en què escriure vol dir moltes coses a la vegada, i què és la biotecnologia, que és la porta directa al futur, no? En aquest sentit, la nostra idea és que sigui especialistes molt reconeguts que siguin capaços d'explicar d'una manera que sigui referencial, no només entenedora, sinó referencial per a aquelles persones que, per lo que sigui, per curiositat, perquè es plantegen, potser són joves que estan pensant en què volen estudiar, què es volen dedicar, potser gent ja d'una certa edat que, pel que sigui, s'interessa en un sector determinat, tingui unes claus que li facilitin manejar-se en aquests espais, no? Aviam, hi ha aquí un interès egoista també. A nosaltres ens interessa que vinguin perquè entenem que poden aportar en el debat i en la discussió. Aquests cursos, almenys tenint l'experiència d'altres cursos que hem fet durant l'any escolar en l'Escola Europea d'Humanitats, aquests cursos són molt participatius, la gent és molt activa. A nosaltres ens va bé que hi hagi gent que tingui coneixement d'aquests espais que sigui, però al mateix temps ens sembla que és interessant perquè ens ajudin a treure un sector que és el que és més difícil de portar en aquestes coses, que són els joves. A Alemanya, el 14% dels universitaris estudien humanitats. El conjunt d'Espanya és el 7%. I em sembla que és una dada significativa i no es pot pretendre que Alemanya sigui un país culturalment més atreçat que el nostre, més aviat al contrari, no? I que a més hi ha una molt millor utilització de les humanitats fins i tot en el sistema productiu. Sí, és cert, ja estem per un cantó sotmesos a una ideologia creixent, que és la ideologia dels resultats, la ideologia de l'economia com a referent de tot, però això és de curta mirada i és de molt risc. Sense el gruix d'una cultura sòlida que permeti, doncs, això, reflexionar, prendre distància, ser capaç d'estar amb si mateix, que és una cosa que en el ritme de la societat actual cada vegada passa menys. Tot això, és a dir, la qualitat de vida l'aporten les humanitats i la cultura.
Jo tinc la sensació que, i l'Escola d'Humanitats n'és una prova, l'èxit de l'Escola Europea d'Humanitats n'és una prova, de que molta part de la ciutadania té ganes d'això. Mm? I la gent s'apunta i la gent ve amb ganes en els cursos i ara estàvem veient les primeres inscripcions a aquesta escola d'estiu, doncs els cursos més humanístics són els que estan tinguent més tirada, no? Senyal de que la gent, això, vol vol fer-se les preguntes bàsiques de la vida i sap que l'experiència humana, aquesta cosa complexa que és l'experiència humana, és alguna cosa més.